Sortida. Darrere el cotxe que ha llançat aquesta primera carrera. En primera posició el número 3 va venir al CH. Només els exteriors. Atenció, està detenciat el número 4. Buvia Terbirt. Atenció, està detenciat el número 5. Onqui Bonjú. Tres corrits els primers metres d'aquesta carrera. En primera posició és per número 6 Vip de Font, acompanyat. Atenció, està detenciat el número 10 Titanic Viniati. Primera posició per número 6 Vip de Font, segona posició per 7 Bet, aquí s'hi va bé, tercera per número 3 Bavent Guau CH, quarta posició per número 11 Usura SF, quinta posició per número 2 Una per Sau. Primera posició per 6 Vip de Font, en tot moment de carrera, quan passaran a falta de 1.000 metres per a la línia d'arribada. 6 Vip de Font, a 7 Bet, aquí s'hi va bé en segona, tercera per número 3 va venir al CH, quarta per número 9 Van der K, quinta per número 2 Una per Sau, que va acompanyada del número 11 Úrsula CF. Tanca en el grup d'aquesta prova el número 12 Ultravein Rosé, acompanyada del 8 Iwarti, quan falta una volta per la línia d'arribada. 6 Vip de Font, 7 Bet, aquí s'hi va bé, ocupen les dues primeres posicions. Primera per 6 Vip de Font, segona per 7 Bet, aquí s'hi va bé, tercera per 3 va venir al CH, quarta per número 9 Bet Van der K, quinta per número 2 Una per Sau, que té una desmuntada, a darrere hi queda el 11, atenció, ha estat distanciat el 2 Una per Sau, a punt d'entrar dins la darrera recta, número 6 Vip de Font, número 9 Van der K, que s'ha obert ja per l'exterior de la pista, i queda més retrasat, en segona queda el 7 Bet, aquí s'hi va bé, i el 3 va venir al CH. Quinta posició per número 11, Úrsula CF, dins la darrera recta. 6 Vip de Font en primera, 3 va venir al CH, 7 Bet, aquí s'hi va bé, 9 Van der K, ocupen la segona i la tercera arribant a la línia de meta, la victòria per número 9 Van der K, la segona per 7 Bet, aquí s'hi va bé. Atenció, atenció, el 12, Ultravein Rosé.